Gràcies, senyor síndic. Vagi per davant, abans del debat dels dos blocs de reserves d'esmena que hem presentat, que el nostre vot serà favorable al conjunt del projecte de llei, exceptuant l'article destinat a la composició del patronat, en funció de com acabi, evidentment, també el debat de les reserves d'esmena. Tot i aquest vot favorable a la llei, els dos temes que proposem debatre a continuació ens sembla que no són dos temes precisament menors. Un d'ells serà el segon bloc, és el paper dels familiars, tutors, representants legals i usuaris en la futura fundació, i la primera, que és la que tractarem ara, en relació a la inclusió de la CAS en el patronat de la fundació. La nostra reserva d'esmena proposa que sigui el Ministeri de Salut en lloc de la CAS el que ocupi aquest lloc. I, sincerament, la inclusió de la CAS dins del patronat de l'òrgan rector de la fundació la considerem del tot inoportuna i, de nou, un mal precedent de l'administració, de la gestió de l'administració pública. Quin és el paper que es vol que tingui la CAS en el patronat? Escoltar i ser present, o en canvi es vol que prengui decisions i que discuteixi amb el govern l'orientació i els objectius que ha de tenir la fundació? Si el paper de la CAS ha de ser passiu, per dir-ho d'alguna manera, la seva presència, al nostre entendre, és del tot innecessària i és molt més interessant la permanència o que la plaça l'ocupi el Ministeri de Salut. Si la CAS està al patronat per prendre decisions, llavors l'escenari que es planteja és molt pitjor. La gestió de la fundació ha de ser regida pel govern. La CAS és un prestador de serveis i diria que avui en dia la CAS ja està prenent massa decisions, segurament més enllà del que li toca. I si mirem el conjunt de la nostra administració, segurament hi ha masses entitats que estan prenent decisions més enllà del que pertoca. El SAS, Andorra Turisme, fa uns dies parlàvem de la Fundació de l'Esport i d'altres entitats que van manllevant l'acció dels ministeris. No ens va quedar massa clar, sincerament, quin és el paper que es vol que jugui la CAS en aquesta fundació. I els nostres dubtes i desavinences en relació a aquesta presència són diverses. Dubtes legals, en primer lloc. Si aquesta funció que se li atribueix a la CAS és una atribució natural que la llei de la CAS otorga tant a l'entitat com al Consell d'Administració. Ens sembla que agafant les funcions del Consell d'Administració de la CAS, aquesta és una funció que no li és atorgada. Dubtes operatius. Com deia abans, si la CAS ha d'estar allà per discutir amb els ministres quin és el futur o quina és la gestió que s'ha de fer, pensem que és un error. I si no ha d'estar allà per seguir les polítiques del govern, la seva presència no té sentit. Després, més complexitat administrativa. Els ministres trien uns representants al Consell d'Administració de la CAS, el qual trien un president que s'asseurà al patronat. I si em permet, parlant en concret de la CAS, jo diria que prou feina té avui en dia la CAS. Prous reptes i prous objectius no assolits. I, a més, per donar-li ara, a més, una feina que entenem que no li pertoca i que ben segur també haurà d'assumir i prendre temps el president del Consell d'Administració. Per tot l'exposat, la nostra reserva d'esmena proposava substituir la presència destinada a la CAS pel Ministeri de Salut i que així els tres llocs públics fossin ocupats pel Ministeri d'Educació, pel Ministeri de Salut i pel Ministeri d'Afers Socials. Gràcies, senyor síndic. Gràcies, senyor síndic. En primer lloc, per explicar que les esmenes presentades en el seu moment, tant aquesta com les posteriors que debatrem, per part del PS van ser treballades amb l'Associació de Pares. No farem ara un debat aquí sobre consensos i reunions en les que uns van ser-hi i potser d'altres no van ser-hi. Però en tot cas, el que jo sí li puc dir és que nosaltres hem recollit, i després tindrem ocasió de parlar amb el segon bloc de reserves d'esmenes, l'opinió de l'Associació de Pares en relació a aquestes dues qüestions. Per tant, poso en part en dubte el fet que la inclusió de la CAS fos una proposta provinent dels pares. En tot cas, hem de mirar si té sentit administratiu o no té sentit administratiu en aquest nivell, perquè, escoltant una mica el senyor Ensenyat,
em semblava, i no sé si el senyor Espot ho vol confirmar, que la CAS estarà aquí per prendre decisions. I té raó la senyora Bonet, que m'he equivocat, i ara repassava les notes, que m'he equivocat al dir-ho, la CAS és un finançador, per tant, recullo la seva correcció en la meva intervenció. Sincerament, pensem que és un error si, a més, s'anuncia com una mesura de que la CAS a partir d'ara anirà entrant en cada un dels consells d'administració o dels òrgans allà on presti diners, doncs, bueno, és el que deia abans, segurament estem parlant d'un precedent que no és el més adequat, que complica la gestió administrativa, que solapa una mica la funció dels ministeris amb la funció de les entitats, i ja hem posat múltiples exemples de que quan això passa, quan això ha passat, i ha passat molt al llarg de les dues legislatures de demòcrates, no es pot dir que el resultat hagi estat positiu. Jo diria en cap cas. És a dir, per tant, jo crec que els ministeris són els responsables de la política. Una entitat tan important com l'actual Escola de Meritxell, futura fundació, doncs ha de ser dirigida pel govern de torn a través dels ministeris que els hi pertoca, i la CAS doncs ha de fer la seva funció de finançament, però no crec que li correspongui estar prenent decisions. I si no ha de prendre decisions i ha d'estar més allà vetllant el seguiment pressupostari, la CAS té els seus mecanismes de controls financers, té els seus interventors i té la seva feina, la qual cosa no justifica ocupar una plaça com a patró en la Fundació. Gràcies, senyor síndic. Sí, gràcies, senyor síndic. Sobre la reunió que es va produir, jo volia intervenir, fer referència al segon bloc d'esmenes, però jo crec que, i en parlarem més abastament, que aquella assemblea que es va produir, justament on no va haver-hi temps és a parlar dels detalls, és a dir, l'assemblea es va convocar com es va convocar, després en parlarem amb la presència dels representants dels familiars en el futur patronat, però jo no crec que es pugui donar com a vàlid el contingut d'una informació que quasi bé va ser notificada al mateix moment en què es celebrava, i fins i tot unes hores abans de l'assemblea no es coneixia el contingut dels estatuts i del projecte de llei. Per tant, entrar a dir que s'havia validat el detall em sembla que és molt anar una mica lluny. Però, en tot cas, sobre la pregunta que formulava una mica en veu alta el senyor Ensenyat i també ara el senyor ministre, de per què el Ministeri de Salut, doncs, i entenent que jo crec que vostè ha anat potser una mica massa lluny a pretendre que jo faci una associació de les persones amb discapacitat amb persones malaltes, però vostè ha de reconèixer que tenen un tractament que cada vegada el pes sanitari en l'escola és més rellevant. Hi ha una qüestió, fins i tot jo diria, fisiològica de molts nens que van entrar fa molts anys, que amb el pas dels anys doncs han agafat una edat més avançada i necessiten o requereixen d'alguns tractaments cada vegada més avançats en funció de la seva edat, com passa amb el conjunt de la població, però que potser té una necessitat excepcional en algunes situacions determinades. Per tant, no sap que vostè és així. I a més sap perfectament que la CAS segueix les directrius del Ministeri de Salut, és a dir, que la presència del Ministeri de Salut no és contradictòria amb el Ministeri de la CAS, sinó és una qüestió de simplicitat administrativa. És a dir, finalment, el Consell d'Administració de la CAS treballa seguint unes directrius del govern i, per tant, no fa falta la presència intermitja de la CAS, excepte que es pretengui que la CAS pugui opinar, que és el que nosaltres discrepem. Per tant, el Ministeri, havent-hi o no hi hagi el representant de la CAS al patronat, la funció del Ministeri de Salut hi és igualment, perquè al final vull pensar que és el govern que decideix quines són les aportacions que fa cada una de les entitats, vull pensar que és el govern que marca la línia política a seguir en la Fundació i que la CAS d'alguna manera només aplica els fons necessaris per finançar els programes. Gràcies, senyor síndic.